I la bota d'or de la Federació de Futbol de les Illes Balears, ja ho sabeu, és per a Rafael Pol, l'entrenador i actual preparador físic de la selecció espanyola, l'ha rebuda fa uns minuts a la gala del futbol balear. El guardó reconeix la seva gran trajectòria esportiva. També han estat premiats Virginia Torrecilla, Rubén Nova, l'àrbitre internacional, Guillermo Cuadra Fernández i l'entrenador Nico López. I a títol pòstum, el periodista esportiu Miquel Vidal, el president del Palma Futsal, Miquel Jaume, i l'exporter del Mallorca, Martí Mora. Els guardons corresponen a la temporada 2019-2020, quan no es va poder celebrar la gala per mor de la pandèmia. Bueno, és un orgull i una satisfacció enorme. Sempre pues, rebre qualsevol reconeixement sempre és gratificant, però quan aquest reconeixement el donen els teus, pues, si cap encara per molt més. I en aquest cas, pues, això l'ho he dit, un gran orgull i satisfacció.